L'Elàstica, amb Eduard Díaz, Cristian Romero, Sergi Pozo, Nil Remus i Àlex Sabater. Bona tarda i benvinguts a un nou programa de l'Elàstica. Aquesta setmana l'encarem amb el Barça retrobant de nou la victòria, però no podem parlar de que haguem fet un gran partit. Sí que podem dir que no vam patir per derrotar l'Elx 3-1, recordem, un dels equips revelació d'aquest any. Tot i que vam començar el partit amb 10 minuts elèctrics que van encarar molt bé el partit, la veritat és que l'equip encara no ha recuperat el to ni el joc de la temporada passada. Això sí, ara sí que definitivament la infermeria es va buidant i ahir ja vam poder tornar a veure el bo d'en Robert i a Dani Olmo. Principalment el polonès ha estat una peça que hem trobat molt a faltar aquests dies. Esperem que les properes setmanes Rafinha i Joan Garcia també puguin sortir de la llista de lesionats i ajudar a l'equip de nou. Però no tot són recuperacions. El club també ha patit una baixa important aquesta setmana. Estem parlant de Nicole Danise Cuco, argentina de 1,45 m d'alçada i més coneguda com a Nicky Nicole, que sembla que ha partit peres amb Lamine Yamal. Hi ha qui ho ha celebrat, tot i que ens temem que tot això només servirà perquè Lamine s'acosti a altres famoses que encara posaran més el foc mediàtic sobre ell. Ja vam parlar la setmana passada que l'activitat extraesportiva del Limonet de Rocafonda i, sincerament, tenim ganes de no haver de tornar a fer-ho en un temps. S'ha de dir que el partit d'ahir va marcar i, tot i que no té la verticalitat que té habitualment, va fer un bon partit. Que algú li amagui el mòbil o li tanqui Instagram, que el necessitem més que mai. Del Madrid també en parlarem. Victòria fàcil contra el València, indult per Vinícius per part de Xavi Alonso i 2 penals més a favor dels blancs, el de sempre. I a tot això, aquesta setmana és setmana Champions, així que tenim molta i molta cosa a comentar. Poseu-vos l'elàstica, que comencem! Nah, sembla que ho he fet a propòsit. Les estrelles arriben allò al moment, saps? Heu vist això, el vos fa esperar. Sento una mena d'interferència, no sé si... Bé, ja està. No he pogut escoltar l'editorial, em sap molt de greu. Vale. Has parlat una mica de la Mine. He escoltat Nicky Nicole, la primera paraula. Sí, m'ha sorprès lo ràpid que ha sortit el nom avui. O sigui, temps rècord. Bueno, he dit que no t'ho diran recuperacions, sinó que hem tingut una baixa de Nicole Denise Cuco. Aquest és el seu nom... El nom real de 1,45 m, una mica més alta que en Pozo, de Nicky Nicole. Doncs ara que parlem de noms, Nil Remus, bona tarda. Bona tarda, Cristian. Edu Díaz. Què passa? Sergi Pozo. Bona tarda a tothom. I Àngel Ayac. Bona tarda. Bona tarda. Com bé ha dit l'Edu, tenim diversos temes per repassar. Si us sembla bé, començarem amb el partit del Barça-Elche, on sí que és veritat que vam veure una primera part que ens va fer recordar una mica el que esperem d'aquest Barça, però la segona poder anar una mica cap a baix. Sí, jo crec que el titular és fàcil, el Barça guanya però no convenç. Ostres, ja comencem amb titulars i tal. No sé com ho vau veure vosaltres, però aquest Barça a mi me preocupa aquest any. No encadena 2-3 partits seguits bons i sobretot la defensa me fa patir bastant aquest any. Jo, fins que no hi siguem tots, és veritat, això és com quan vas a sopar amb els amics, si no hi són tots, doncs no és el mateix. Sergi, no. Jo quan arregli el directe us ho dic. No, tenim algun problema? El de sempre, que a vegades no li ve de gust anar, no passa res. Ara ho arreglo. Bueno, doncs la meva opinió és que, més de lo que ja venim dient les setmanes anteriors, estic molt d'acord amb l'Edu, que hem d'esperar que hi siguem tots. Tema físic, jo crec que, també ve provocat per això mateix, però és algo que hauríem de millorar. I, no sé, una mica tot plegat, totes les línies tenen lo seu, Koundé empanadíssim, a mig del camp Frenkie de Jong, hi ha partits que molt bé, altres partits que sembla una mica... No et va agradar? No sé, té moments que em fa recordar quan l'any passat amb en Xavi conduir, però no encara, i a davant, que ja vam parlar també de l'amic Ferran Torres. Crec que és molt bona notícia que hagi tornat en Robert Lewandowski i aviam si Rafinha torna aviat i aviam com anem. Jo el que veig, no sé si esteu d'acord amb mi, és que ja fa molts partits, vull dir que són 5 o 6 partits que els equips fan el mateix, és a dir, ens pressionen 1-1 a l'home, al mig del camp i a davant, i, hòstia, no sé, jo penso que ara ja sí que hem de començar a demanar Flick solucions, no? O almenys de dir, no podem fer el mateix de sempre perquè aquesta gent ens està fent tothom el mateix, ens floten una mica
a Araujo o el que sigui i el Barça està o la tirem llarga i intentar baixar-los, que això ara tinguem Robert també anirà molt bé perquè el tio ho fa molt bé, o fotem algú més al mig del camp. Això anava a dir, potser la solució és un migcampista més, però aquí treus? No, pues pots posar l'Amin de fals 9 per treure la bola i no ho sé. Jo, Edu, estic d'acord amb el que dius, que ens falta gent, però a mi el que me preocupa, que ja no em vull repetir, però és quina baixa hi ha ara en defensa. O sigui, el nostre punt feble tenim tots els jugadors recuperats ja. Faltaria recuperar el Covarsí de l'any passat, poder, que és veritat que sense Íñigo és complicat, però no sé. També és veritat que si tu cardes 4 gols a la primera part, els partits no se te compliquen, com se te pot complicar un Barça-Elx amb 2 gols, no sé, i això és poder sensació meva, però si tu l'equip, en lloc dels 2 que li vas fotre al minut 10, n'hi fots 4 al minut 20, l'equip ja diu, vale, macos, no ens fem mal, seguim. Al final l'Elche és el seu joc d'aquest any. Sí. Vull dir, van ser molt fidels al seu joc, tot i rebre'n 2 van seguir jugant igual, i perquè el Barça no sé què va passar, van afluixar o el que sigui, però si no hagués pogut ser un partit de 5-6-0 tranquil·lament. També trobo que algunes situacions individuals, com bé pot ser Rashford, que l'Edu també ho va comentar en el seu dia, crec que el Barça va generar, però alhora jugadors individualment no van estar al seu millor nivell en quant a crear ocasions. Em refereixo a que si Rashford hagués estat més encertat individualment en l'1 contra 1 i tal, el Barça podria haver fet un marcador molt més avoltat. Sí que és veritat que vam arribar i que no vam acabar de rematar-les i tal, però jo sí que vaig veure un Rashford molt participatiu, però a la vegada un control se me'n va, perdo el dribbling, però sí que es va oferir, que al final és el que demanem. Ferran no va acabar d'aparèixer i Lamine doncs, va tenir algun destello, però sí que és veritat que va anar de més a menys. Rashford va xutar una que no estava sol, però vull dir, el tio que l'estava defensant l'estava flotant molt, va xutar i quasi se'n va a la banda la bola, vull dir. No sé, això són fallos de concentració, jo crec, perquè... De fet, el mateix jugador acaba el partit i té autocrítica i diu que sí que és veritat que ha marcat però que no està content amb el seu partit i que intentarà millorar per arribar al seu millor nivell. Això és bona notícia també. Imagino que, a més Rashford, que ve d'un parell de temporades molt dures, si ell veu que a tot arreu se li està inflant i se li està dient això de que porta 5 gols i 6 assistències, que ha tornat al seu millor nivell i tal, però ell segueix sent conscient de que li falta un punt per ser el millor Rashford. Sí, ja sé que això a nivell intern, diguéssim, no estem d'acord, i que jo potser li tinc una mica de mania a Rashford i tal, però vale, sí, a mi em sembla un jugador del montón, o sigui, ja us ho he dit sempre, i si això és el prime, és a dir, és que només faltaria que ell no digués no, aquest no és el meu prime, perquè no pot ser el prime. Ahir la presa de decisions per mi no és gens bona, en té alguna que sí, però en té d'altres, busca molt el xut. No sé, no li veus cap cosa, cap generalitat, no sé, jo el veig un jugador molt del montón, i ja em sap greu, però és la meva opinió. Però jo crec que poder les decisions final no són les encertades, però la velocitat que porta en atac, el trencar línies, tot això, o sigui, són coses que al final a lo millor no acaben en gol, però sí que creen ocasions. O sigui, necessitàvem un delanter que realment encarés, anés cap a dintre. Al final ahir va ser el que ho feia alguna cosa diferent. Exacte. O sigui, al final Ferran estava una mica de boia, que estem tots d'acord que amb aquest tipus de partit Lewandowski sol ser més útil, i Lamine, doncs això, no la va acabar de demanar, quan la demanava feia coses, però sí que és veritat que també ho va dir Flick, encara no està al 100%, i de fet és un tema que parlarem més endavant perquè hi ha un pla específic per Lamine Yamal, del qual anirem veient durant la temporada, fins que veiem que torna al 100% o el dolor desapareix fins al punt de que ja no li condicioni el seu rendiment dins del camp. Però sí, crec que estem d'acord que Rashford va ser la peça més desequilibrant a dalt ahir, però sí que al Barça li va faltar alguna cosa per acabar de rematar el partit, perquè va haver una bona estona que anàvem 2-1 i compte, Jo he de dir que a dalt, per mi, el més desequilibrant va ser Fermín. Per mi. Sí, per mi, però MVP. Sí, dels davanters. Bueno, però vull dir, per mi... sí, per el mateix. MVP claríssim d'ahir del Barça. Entrava des de darrere, ajudava a dalt, sumava una persona més, vull dir, bé. La passada que li fa Rashford al tercer gol és increïble. Sí, sí. Fermín ara mateix deu ser del top 3 del Barça, clarament. Sí, ahir per mi MVP, Sí, en general. tranquil·lament. Que de fet Flick el canvia
trobo que, vale, és veritat que Olmo torna, li has de donar minuts, però no creieu que potser la peça que havia de ser, o sigui, la peça canviada havia de ser algú altre, no Fermín? Jo crec que ahir Fermín era el típic partit de fer els 90 minuts, s'estava sortint, realment va fer 2 assistències, un jugador que estava generant. Jo el que no entenc és perquè l'Amin va jugar els 90 minuts. Sí, més un. L'Amin va jugar els 90 minuts, dimecres jugarà els 90 minuts, entra el 85 o alguna cosa així. jugarà els 90 minuts dimecres, Luis de la Fuente el cridarà. clar, al cap de setmana tornarà a jugar 90 minuts, haurà jugat 3 partits en una setmana i el cridarà Luis de la Fuente i ens emprenyarem perquè juguen tot el partit. Però és que això serà un problema, eh? Doncs ara que estem parlant d'això, com us he dit abans, hi ha una mena de pla de descans amb Lamine Yamal. Ha sortit avui la notícia a Mundo Deportivo i diversos diaris, on es parla que Hansi Flick té parlat amb Lamine que fins que el... Ja està. No, és que... Les fonts no t'agraden. No, però un pla de descans per l'Amin no ha de ser 2 partits, ha de ser de la setmana, saps? De dir, tio, a dormir a les 10 i jugar ja pot jugar, tio, però... I el cosí i el col·lega Clar, una tio, ordre és que- d'allunyament. Jo crec que el pla ja ha començat deixant de gustar a Nicky Nicole. Sí, però el plan això- de Hansi, eh? Això farà que es compliqui més la cosa encara. Heu vist tots Breaking Bad o no? Sí, i tant. Jo sí. Vale, doncs em va sortir una foto que em va fer bastanta gràcia. Us en recordeu a Breaking Bad quan en Jesse està amb una noia que té una sobredosi en un moment en què en Heisenberg ho està veient? Pues Flick viendo a Nicky Nicole el que faria, saps? S'ha de sacrificar, no? Clar. Doncs com bé us deia, hi ha una mena de pla on Hansi Flick en principi ha dit en privat al jugador que hi haurà uns quants partits en els quals començarà des de la banqueta tenint en compte doncs, les molèsties físiques de Lamine Yamal fins que el jugador digui que pot jugar sense cap mena de problema o que les molèsties, com he dit abans, no suposin que el rendiment baixi. No sé fins a quin punt serà real això, perquè clar, com bé sabem, el recanvi de Lamine és Ronny Bargi, que sí que ha deixat coses, però a dia d'avui crec que sembla bastant lluny de ser titular un gran Barça. Pots ser titular quan tinguis a Rafinha, quan tinguis a Lewandowski, però clar, si ja surts amb mitja de bandera amb el carro del peix, no pots treure la teva peça, que crec que és el que li està passant a Flick, i per això juga tants minuts. Flick ha tingut la mala sort de que no es pot rotar a Lamine, perquè fins fa 2 dies no teníem ni Lewandowski ni Rafinha, Clar. per tant, com ho fas, no? Quan torna Rafinha? Rafinha va tornar a recaure, eren 3 setmanes quan es va lesionar per primera vegada, i va tornar a recaure, per tant van dir que eren 3 setmanes més. Va recaure Imagina- a l'últim entrenament, no? Abans del just clàssic. abans del Clàssic, per tant, li deuen quedar 2 setmanetes, igual 2 jornades més que no jugarà, i després, en principi... Sí, després del Després paró. del paró, Exacte, segurament. després del paró. Millor. Que descansi bé i que torni fort. Tot i que ara el Barça té un partit fotut, tots coneixem Balaïdos, és un camp que ens costa bastant, normalment són partits de gols, ja veurem. I abans ve el Bruges, eh? Sí, clar, tenim Champions també, on hi ha partidassos, per cert, perquè Sí, hi ha un sí. PSG-Bayern que estan tots dos... Liverpool-Madrid. Liverpool-Madrid també, tot i que aquí venen igual una mica millor el Madrid, però bé, ja ho repassarem i tal. Però, és això, el Barça té partit molt important a Balaïdos, recordem que estem a 5 punts del Madrid, que el dissabte ens havíem posat a 8, per què? Perquè el Madrid va jugar un partidàs, les coses com són. Som realistes, som molt culers, però a la vegada, si el Madrid juga bé, doncs ho diem. Sí que és veritat que contra... No ho diem. No ho diem? No. Doncs va jugar fatal contra un A horrible. sí que a l'editorial he dit, els hi van regalar 2 penals... Vull dir... Bueno, això també és veritat. Hòstia, No us semblen? No els he vist, no els he vist. El va. primer, almenys... No? La mà del córner. Per cert, Si piden aquell penal, n'haurien de pitar moltíssim. voleu saber una dada xula? Compte. Aviam. Mbappé porta un penal xutat menys amb el Madrid en un any que amb els 8 anys amb el PSG. Sí? Ostres, és des d'aquestes que... Bueno, a veure, l'he vist a això Twitter, que- Fuente, Twitter. Fuente. Ara ho miraré, però... I això té gol de Paulinho. I això que li deixa tirant en Vinícius i tal, també, eh? Clar. Que el deixi tirar més, que Vinícius vaig veure que n'ha xutat 4 i n'ha fallat 3. Vau veure el tuit de Vinícius de que... Heu faré 10 veces més? No, crec que això ho ha vist tothom. No, però això ho volia comentar perquè em va semblar supercuriós, i és que una conta de Twitter també, que per sort no és una informació que no es pugui verificar, doncs va ensenyar uns vídeos en els quals depèn de com faci la paradinha Vinícius, sí, ho vaig la veure, tira ho a vaig l'esquerra veure. o a la dreta. Ho he vist. Crec que hi ha un 85% d'acierto. Per tant, va fer la paradinha conforme l'anava a tirar a l'esquerra i el porter li va adivinar. I ja porta uns quants on el porter adivina ni que sigui al costat. Per tant,
suposo que el jugador haurà de canviar la manera de tirar els penals perquè els porters ja ho saben. Bueno, si s'ha donat compte el gol de Paulinho, no? Imagino que els preparadors dels porters dels equips de la Lliga ho hauran vist també. I esperem que els de la Champions també. També. Esperem que Alisson estigui preparat en cas de que hagi d'aturar algun. Jo crec que Vinícius no tornarà a xutar un penalti en su vida, Julio. De fet, em va semblar molt estrany, perquè Mbappé... Portava 2 gols, ja. Sí, portava 2 gols, però al final crec que és la figura candidata màxima al Pichichi de la Lliga. Però ja el tindrà, el Pichichi. Mai se sap. Sí que és veritat que, si no m'equivoco, crec que porta 12 gols en 10 jornades, que és una absoluta barbaritat. Qui és el segon? Crec que era... Ostres, ara... Us ho dic. Sí, però crec que eren 4 gols o 5 el segon, Era molt poca cosa, Bueno, mentre l'Edu ho busca, doncs... És Julián, no? Amb 7. Amb 7. I ell 13, vull dir, quasi el doble. Clar, la distància és molt grossa. Però bé, el Madrid... Espera un moment. Has vist el quart nom de màxims golejadors de la Lliga Espanyola? Sí, clar, sí, el davanter del Barça només faltaria. Ah, bueno. Només faltaria que el davanter titular del Barça no estigués, però no hagués fet 5 gols. No? Sí, tenim. El nostre davanter titular ha fet menys de la meitat de gols que el davanter titular del Madrid. No ho pots comparar, ni de conya. Sí, però com pots defensar a Ferran Torres, tio? O sigui, estàs parlant d'un Mbappé que ha jugat tots els partits de la Lliga i un Ferran Torres que ha jugat a titular Quasi tots. El del Madrid aquest, i quins més? Digue'm els altres. Quants de penal porta Mbappé i quants Ferran? No tants de penal, Mbappé, Sí, no, vull dir que... Però és que si li dones els 3 gols de penal a Ferran, te supera Julián. Vull dir, és que ens estan criticant a Ferran Torres i alabant a Julián Álvarez i porta només 2 gols més que Ferran. Vull dir, a mi no em semblen uns números tan estratosfèrics. L'únic que destaca per sobre dels demés és Mbappé, que al final no et perdis amb els números, tio. Tu no canviaries Julián per Ferran? Perquè només porta 2 gols. Sí, evidentment que el canviaria, però no pots criticar tant a Ferran i matar-lo tant si després et porta 5 gols a Lliga. Però escolta'm, Ferran és un tio que és molt bo, o sigui, exageradament bo. Ara, no és per ser davanter titular del Barça, tio. Vale, perquè és el suplent titular, és el que hem dit molt de temps. Però jo crec que si posem a l'Edu a fer de delanter... Un parell de 3 els acarda. També te'ls hauria fet, 2 o 3. Això impossible, però... Ha de ser de penal. Bueno, no, ni així, I endevinarien al costat. Sí, de penal i de la primera part, perquè la segona no arribo, Vale, canviem perquè he ficat un exemple molt extrem amb l'Edu i segurament no seria cap. Posem en Romero. No, crec que menys, inclús. No, és broma, però... A veure, ara estic d'acord amb en Pozo a mitges, perquè sí que és veritat que Ferran jo trobo que està fent una temporada acceptable, però crec que jornada 10, davanter titular del Barça, 5 gols, és pobre. Sí que és veritat que és la temporada que més divisió de minuts amb Lewandowski hi ha, això sí que és veritat. Lewandowski també en deu portar 3 o 4. I estem d'acord que no és un delanter d'èlit, això ho hem dit. No. A mi el que se'm fa molt difícil i molt pesat de Ferran Torres és el control de quan rep un passe... Sí, se li va una mica llarg, no? O se li va llarg, o se li queda curta, la perd, no sé. Sí, és veritat que Ferran, amb el tema d'atacar els espais, molt millor que amb el tema de rebo, me giro i Ferran és un gran davanter defensor. O sigui, pressiona molt. Ahir n'hi ha una que la roba, que la Mit l'envia fora de l'estadi, que ho fa molt bé, pressiona molt, vull dir, molt bé. Això t'ofereix coses. L'any passat, contra Borussia Dortmund, aquella que Ferran Torres fa gol, vamos, el control li va sortir perquè tots vam dir va baixar el corrente i li va posar bé, però... mig segon crec que tots vam deixar de creure que seria gol, però mira, al final... Tots vam dir, tu, Ferran! Pues això em refereixo. Doncs si tornem al Madrid a 4-0, partit al final fàcil, el València la veritat és que no va donar gaire guerra, vaig estar mirant el partit i a més de ser un partit on el resultat va ser avoltat, trobo que el joc va ser molt dominador. Però sí és veritat que s'estan enxufant ja peces claus del Madrid. Bellingham el vaig veure molt top. Jo deia dels que Mbappé ja està al Madrid, però ara ja veig a Bellingham, Vinícius, està tornant, mig al camp, la defensa, Militao, Carreras... De fet, Militao ara mateix crec que està millor que Huijsen, que estava sent la peça clau del Madrid, i ara Militao el trobo molt i molt bé. Els hi va anar molt bé la victòria contra el Barça. També s'ha de dir que jugaven contra el València. Sí, això està clar. És un València que ara mateix... Com fa una mica... De fet, nosaltres vam jugar contra l'Elche, que és un gran equip d'aquesta temporada. Sí, és una de les sorpreses, però al final... I no vas patir, o sigui, no vas patir ahir, el Barça no va patir. No, però se't va posar per lloc. Vas pensar, ui, però no vas patir. És el que ha dit en Nil, que han... Sí. Però ja tens aquesta por de que en una mala línia d'aquestes que tirem te puguin tornar a marcar. Bueno, van marcar 2 pals, Jo una mica sí que vaig patir, O sigui, 2-1... Bueno, aviam,
no perquè dis al final que podem acabar perdent o empatant, però sí que quan estàs a 2-1 dius, ara es fotran 2-2, complicarà la cosa, no sé, no dona la mateixa seguretat que donava l'any passat. No, però, o sigui, les van tenir, però al final l'Elche també és un gran equip, vull dir, cal remarcar-ho, que aquest any està jugant molt bé. De les sorpreses de la Lliga. Sí. No, i vol la pilota, vull dir, que és un joc. Potser haurem de, en algun moment, tenir en compte aquest entrenador, que de fet és bastant culer, perquè se diu. Clar. No, ja va estar a casa. Ahir li van preguntar en roda de premsa si vindria. Jo, personalment, no el voldria. Ell va dir que quan va marxar del Barça com a segon, va dir adiós, però volveré o algo així. I és el primer cop que en el Barça perd la possessió en el partit. Vam quedar amb menys possessió que al final? 49-51. Ostres. Això no ho sabia. Sí. Doncs aquest entrenador té una història curiosa i és aquesta, que com bé dèieu ja havia estat al Barça, va ser, si bé recordeu, el segon de Quique Setién, una època bastant dolenta, però jo tinc bon record d'aquest home perquè recordo que realment era un entrenador que parlava més que Setién. Té caràcter. Tenia caràcter. Va tenir parlava, però Messi, ningú no? l'escoltava, em Ningú sembla. l'escoltava. No, clar. Què li diràs a Messi? Hi ha aquelles imatges de perons que ningú l'està escoltant. No, i em fa gràcia perquè literalment aquest tema de que hi ha aquest rifirrafe al vestuari, en parlarem després, que tinc preparada una anècdota, però sí, aquest entrenador va estar de segon de Quique Setién amb moltíssim protagonisme, era també l'encarregat de la pilota parada, un entrenador que parlava moltíssim, sí que és veritat que poca gent l'escoltava. Però després... És que és molt útil. Parlo molt, però no m'escolta ni Déu. No va arribar a l'època correcta. I després van entrenar a l'Andorra, una Andorra que va començar a pujar categories com bojos, i l'Elche va dir, anem a provar, i mira, va ascendir l'Elche, i ara doncs, està sent un dels entrenadors de primera. Per què no el voldries, Àngel? Puc preguntar així, perquè m'ha fet gràcia que hagi dit no, jo al Barça no. Poder perquè l'experiència que tenim amb ell va ser quan hi havia Quique Setién i tots tenim el record que tenim i com va acabar allò amb aquell 2-8 fatídic, però... Va ser amb Quique Setién, el 2-8? Sí. Va ser la seva... Sí, perquè van fer fora... La fulminació. Sí, no? Va ser la seva fi. Però no sé, o sigui, a lo millor em sorprendria, i de veritat és que amb l'Elx ho està fent superbé. Super. Però no sé si... Jo penso que té bona pinta, però encara li queda molt. No, i és un entrenador molt verd. Clar, acaba de començar com aquell qui diu i al final no ha agafat cap projecte important. Sí que és veritat que tot el que ha agafat ho ha millorat, però segur que és un entrenador que més endavant en aquest programa en parlarem d'ell. Potser ho faria millor que Xavi. Sí, tampoc has ficat molt difícil, Com tanti Xavi i Àngel allà, cuidao. Bueno, els resultats. Ara, és veritat que tots ens estimem molt a Xavi, és possiblement el millor jugador espanyol, almenys per mi ho és. I trobo que va ser necessari amb el canvi de... Però és una putada que un gran Xavi Hernández et surti malament com a entrenador del Barça, i és veritat que no ha acabat de ser. Almenys Koeman, que va ser no ens va caure bé, direm. Jo crec que Xavi el que va fer molt bé va ser pujar els nanos del filial, donar-los oportunitats. Sí. I crec que estem tots d'acord que aquest tio tornarà a entrenar al Barça en algun moment. Jo crec que sí. És que li queden molts anys encara i és una figura molt important. És que... Ja. Ara ja potser Iniesta, no? Ara ja que s'està... No l'acabo de veure Iniesta. Ara Busquets, no? Que s'acaba de retirar. Busquets va dir que no volia... Alba va dir que no volia ser un entrenador. Com és que Jordi Alba tornarà a l'Hospitalet. Estem mal acostumats, Hem tingut la sort de que ens ha sortit Guardiola i Luis Enrique, grans exfutbolistes que han sigut grans entrenadors, però no... Rijkaard també, Cruyff, hem tingut una història de... Molts, n'hi ha molts. Però això no vol dir que qualsevol gran jugador hagi de ser un gran bon entrenador. O sigui, jo sé, Sergio Busquets, per exemple, pot haver sigut un gran jugador, no sé com ho faria com a entrenador. Jo crec que el que seria un gran entrenador, i ara no parlo de broma, jo crec que seria Sergio Ramos. Doncs jo t'anava a dir... Gran entrenador per l'equip rival. Ara és quan havia d'entrar Sergio Ramos. Hola, buenas tardes. Sergio. Entrenador jo? Jo el veig en ell, preparant totes les fitxes, mirant... Què li veus? Li veig garra, li veig... Què creus que pot ensenyar? Escúchame, yo el único papel que he cogido con mis manos ha sido el higiénico. Clar, aquí està el problema. Però vostè hi entén de tàctiques, gestionar el vestuari, ensenyar valors, respecte, que no hi hagi agressions. Mira, escúchame, Eduardo, yo las únicas tácticas que he tocado yo son las del FIFA y me las hace mi primo pequeño. O sea, que a mi no me pidan nada. Sí, no, potser m'he equivocat. Jo el que anava a dir, que el que segurament no entrenarà i no ho faria bé és Lionel Messi. Hòstia.
Ara me fiques en un embolic. No, l'anava a dir igualment, però he dit el nom per si... Bueno, bueno. per si... Como dije recién, a mí me cuesta un poquito. Ja, és que hem anat a agafar els dos més llestos de la classe. Sergio Ramos i Lionel Messi. Entre els dos, cuidado. Sí. Un de primer i l'altre de segon. Home, el que Entre els estaria dos guai, han de fer un comunicat i necessiten un altre. si Messi fos entrenador, seria guai que també portés el germà, com a segon entrenador, com va fer Xavi. Llavors ja sí que seria... I el pare. Sí, i el pare preparador físic. No el veig tampoc a Messi entrenant. No, Messi No, no. i de fet ho he dit moltes vegades que ell li agradaria estar dins del club del Barça, en aquest cas, fent alguna mena de gestió, però no entrenant-lo. Contra la porta, es diu. Contra la porta. Això ha sortit aquesta setmana. Sí. Això és com un Godzilla contra King Kong, eh? Vull dir, És que clar, a qui defenses ara? Un tio que t'ha salvat el club o el tio que ens ha fet jo ser espero el que club que som? Messi sigui intel·ligent i no es cardi en cap d'això. Però bé, jo sí que tinc un nom que m'emolaria com a entrenador i és l'Enric, que crec que ens han d'enviar cap a publicitat. Ja estem aquí un altre cop. Ara comentarem les 5 grans lligues, com cada setmana. Han passat cosetes. Han passat cosetes. De la Lliga Alemana, el Bayern guanya un altre cop, 9-9. Què me dices? Ha tornat a guanyar el Bayern? Ja no és notícia, això, eh? Ha marcat Harry Kane? No. Uf, 2 setmanes seguides que no marca, eh? I aquest cap de dimecres juga contra el Paris Saint-Germain al Parc dels Prínceps, Allà... on allà es pot veure de veritat Hòstia, partidazo. aquest Bayern si... Crec que és el millor partit avui dia que es pot fer ara mateix. sabeu- Els equips més en forma. És la mateixa hora que el Barça, Ostres, crec que perquè sí. t'anava a dir que putada veure el Barça aquell dia. La veritat és A mi el sí. que em passa del nou format de Champions és que està bé, perquè m'agrada, però és veritat que els partits bons no tenen tanta transcendència com tenies abans. És a dir, a tu tocava un Bayern al grup i feies 2 partits i havies de guanyar i jugar-ho tot. O havies de guanyar un, o empatar l'altre. I ara, bueno, tens el Liverpool-Madrid, que si perd el Madrid no passa absolutament res, saps? Sí, com nosaltres amb el PSG. I és veritat que no té tanta transcendència. És l'única cosa que hi veig que... Però són xulos els partits. jo crec- Però- Just, jo crec. És més just, és més just. Sí, jo crec No, que- a mi no em desagrada, prefereixo això que haver d'anar, jo què sé. No. Jo crec que és més perquè s'asseguren que hi ha partits bons, 100%, o sigui, sempre n'hi ha de partits bons, Sí. però com que no són transcendentals, tots els equips bons passen. I així semifinals, quarts, semis... Home, la Champions de l'any passat va ser maca. Per això, que jo crec que Bueno. això fa que després la ronda eliminatòria sigui molt més maca, amb molt més Sí, equips sí, bons. jo estic d'acord. Després el que passa és que no hi ha sorpreses. Mira que a mi els invents aquests no m'acaben d'agradar normalment, però a mi m'ha de molar, eh? El nou format de Champions em va semblar molt interessant. L'any passat, tots els equips que van arribar a quarts havien quedat entre els 8 primers, menys el PSG, que va acabar guanyant. Sí, carregant-se el que venia més en forma. I per mi aquest any han tocat una norma, que és la de el millor classificat a la lligueta juga a casa sempre a la tornada, Que- totes les fases. molt És el que ens va... Clar. el Que ens ja va- no vam 0 i tampoc Sí, ho serem. vam ja, quedar però vam segons. quedar segons i tu haguessis tingut avantatge contra l'Inter, per exemple, Clar. i el partit anterior, que no sé contra qui jugàvem ara mateix, contra el Dortmund, també haguessis fet la tornada a casa i t'haguessis estalviat Clar. jugar a Dortmund la tornada i a Milà la tornada. Sí, que normalment el Barça té molt mala sort amb el tema de jugar la tornada allà i tal. És això, Ens quedaves costa. segon. És que, A veure, bueno, aquest any ja portem una derrota, però bueno, ja ho veurem. bueno, era una derrota que es podia passar. sí, i, sí. I per acabar amb la Lliga Alemana, el Leipzig guanya, que és el que li va darrere, i la seva estrella és un tal, a veure si el coneixeu, Jan Diamondé, té un valor actualment de 100 milions d'euros. Ja? Sabeu d'on ve? Ni idea. Jo ho sé, però digue-ho tu. Del Leganés. El Leipzig aquest any el va fitxar per 20 milions i amb la temporada que està fent ja val 100 segons Transfermarkt. No, Sí, bueno, val 100 perquè està a la Premier. I, està a la Bundes. Ai, perdó, vull dir, perquè hi ha els de la Premier. Si no hi hagués els de la Premier, un equip espanyol no pot... O sigui, el Barça i Madrid no poden pagar 100 milions, saps? Ara, ve el Crystal Palace... Sí que és veritat que fa molt bona pinta, però ni de conya el veig un valor 100 milions. Vull dir, sí que és veritat que aquest noi va començar a destacar sobretot al final de temporada amb el Leganés, va deixar molt bones sensacions, i mira, al final el fitxa el Leipzig i, collons, està sortint molt bé. I a França, com no, el Paris Saint-Germain guanya, aquest cop en l'últim minut, en gol de Gonzalo Ramos, i el segueix el Marsella i el Lens, que estan a 2 punts. A Itàlia, l'Inter guanya amb un gol que us recomano veure, de Zielinski. És un golaç impressionant. L'has vist? Sí, d'un córner, no? D'un córner. A la frontal i l'empalma... No l'he vist. Acaba de començar la temporada, però ja deu ser dels millors que veurem aquest any. A més ho fa amb l'interior, eh?
I el Nàpols, que encara va líder, va empatar a 0 contra el Como de Cesc Fàbregas. Que podria haver perdut si Morata no hagués fallat el penal que va fallar. Com no? Ja quan li veus la cara a Morata, ja, un penal, ja saps que... No és la paradinya de Vinícius, però quasi que pitjor, I a la lliga anglesa, que pot ser la lliga que està més interessant, segur. El Liverpool per fi guanya, després de 4 jornades consecutives perdent, 2-0 contra el Vila, que això potser els hi dona motivació contra el Madrid. A veure. Ojalà vagin motivats. I a partits destacats hi ha hagut el derbi de Londres, Chelsea i Tottenham, on guanya el Chelsea 0-1, amb gol de João Pedro i un partit imperial de Cucurella, que està a un gran nivell. Per mi deu ser el segon millor lateral esquerre del món. I Caicedo. Caicedo increïble, Deu ser també dels migcampistes, pivots, dels millors que pots veure ara. De fet, el mateix Maresca, l'entrenador del Chelsea, deia que tant Caicedo com Rodri per ell són els dos millors migcampistes defensius del món. Has dit el segon millor lateral esquerre, quin seria el primer? Nuno Mendes, estem d'acord. Però jo crec que ja el segon deu ser Cucurella. De fet, per estat de forma, probablement sí. Ara que parlaves de la lliga anglesa, estava mirant les posicions, i a part de l'Arsenal, la resta està bastant empatat. Des de la segona posició, que és el City, amb 19 punts, ja amb 17, l'United, després hi ha 16, 15, 15. Vull dir, és una lliga molt empatada i... L'Arsenal, ara ens ho comentaran, Nil, però és que estem parlant de la millor defensa d'Europa, probablement, O sigui, increïble. I el City, que aquest any ja dona una bona sensació, té a Haaland enxufadíssim. Hòstia, el Haaland no para, No para de fer gols. Vol tornar a entrar a la conversa de qui és el millor del món, Vull dir, està bé, està bé. Sempre hi havia hagut la conversa d'Mbappé-Haaland. Bueno, heu sentit, no, tots els diaris de Madrid dient que es vendran a Vinícius i compraran Haaland? Que sí, ara ja està. Esperem que no, perquè... Ens enterren, Home. Mbappé, Haaland. No falla una. Està en aquell moment Haaland de robot absolut que no falla una. I com ha comentat amb Christian, l'Arsenal segueix guanyant sense rebre gols, i l'últim gol que li han fet a l'Arsenal fa un mes i mig, el 18 de setembre, és increïble, contra el Liverpool, i va tenir que ser un golaç de Szoboszlai de falta impressionant. Sí. Però deu ser la millor defensa actualment d'Europa. Gabriel Magallà i Salibà, Els dos noms dels centrals del... Bueno, també sense treure mèrits a Calafiori, que també va sortir la setmana passada a la qüestió i tal, però el mateix Pep Guardiola, a la roda de premsa després del partit del seu Manchester City, li van preguntar que a veure si podien retallar punts en l'Arsenal, i va dir, com voleu que retalli punts si no reben gols? Clar, al final és complicat. I per acabar, avui juga el Sunderland, que si guanyés es ficaria segon. Recién ascendido. És un equip que acaba de pujar. Sí, increïble. El Girona d'allà, El Girona d'allà. L'únic que gastant-se 150 milions a... Clar, és important. I, bueno, ara per acabar amb la lliga local, hi va haver el derbi basc, on els dos equips estaven necessitats de punts, i amb gol de Gorrocha, en el 93, va guanyar 3-2 la Real contra un Bilbao que aquest any no sé què els hi passa. Els dos Williams viuen lesionats, Sancet no té el seu any. Sempre havia estat un equip competitiu, però aquest any l'Atlètic no... Complicat. El Getafe guanya el Girona. Algú m'ha d'explicar allò de Bordalàs. Aquest no sé si el voldríeu pel Barça, però... I l'Espanyol perd contra l'Alavés. És sorprenent la bona dinàmica que portaven. I m'agradaria comentar el partit que va fer Antoni ahir, que em va recordar la primera temporada de l'Elàstica, on semblava Pelé. MVP de la jornada 10, per cert. Mola perquè la primera temporada de l'Elàstica, com us recordeu, fa 7 o 8 anys. No, però sí que és veritat que Antoni tenia un nivell que cada setmana parlàvem d'ell. Sí. Doncs 2 golets i una assistència, Déu-n'hi-do. A poc a poc ens agrada Antoni, ens agrada el Betis, i Antoni sempre són uns benvinguts aquí a l'Elàstica. Doncs ara que Nil ha repassat una mica el que ha passat arreu del món del futbol, volia treure un tema que abans parlàvem de Quique Setién. Doncs hi ha el tema Tottenham, i és que aquesta setmana hi ha hagut una mena de confrontació entre els jugadors i l'entrenador. L'entrenador del Tottenham és nou d'aquest any, va començar l'any passat, si no m'equivoco, que és Thomas Frank, després de Postecoglou, i va haver-hi una tangana on el Tottenham va perdre a casa contra el Chelsea, com bé ha repassat en Nil, i l'entrenador va demanar als seus jugadors que anessin a saludar la grada. Doncs les dues figures que s'hi van negar van ser Mickey Van de Ven i Jet Spence. Què passa? Ara a Anglaterra s'està parlant d'una mena de crisi dins del vestuari. Doncs jo volia obrir un debat amb vosaltres, i és que us vull preguntar com d'important veieu el tema de la bona dinàmica del grup en general, del bon rotllo i tal, perquè nosaltres en sabem de sobres el que és tenir un vestuari on hi ha un grup d'amiguets, on potser s'ha trencat durant una època,
sobretot tenim el gran exemple del Barça de Quique Setién, on els jugadors anaven per un costat i l'estaf anava per un altre. No, ningú feia cas, es deia que el líder del vestuari realment era Messi, doncs us volia preguntar com ho veieu i quina importància li doneu. Jo una importància cabdal, és a dir, molt important, i més, parlant en el cas concret del Barça ara actual, crec que ho tenim bastant bé, és a dir, sí que hi ha hagut aquell merder entre Gavi, Fermín, no sé què, però en general sembla que aquests nanos joves saben acceptar, veurem Lamine, que no s'espatlli, no? Perquè ja des de Madrid diuen que Lamine, no sé què, però vaja, és com aquí l'elàstica, no? És a dir, aquí fora del micro no ni ens insultem, ni parlem de les nostres mares, ni de si estem gordos, ni de... Algun dia hauríem d'ensenyar el WhatsApp. Som gent fantàstica. No, però és veritat, al final no estem parlant de gent que, com nosaltres, que si juguem a algun esport ens trobem a entrenar 2 dies a la setmana i 1 hora partit. Són gent que conviuen, tio, estan tot el dia junts. Molt llargs. Viatges llargs, dinen junts. I jo crec que això felicita molt la... Facilita, sí, felicitats, gràcies. La convivència i el bon rotllo que hi ha entre ells, perquè al final... Vull dir, jo trobo que si has de conviure amb una persona 24/7 és normal que t'hi acabis portant bé, i de fet suposo que els que no s'hi acaben portant bé són els que acaben marxant. Però sabeu què passa? Pot semblar una pregunta força òbvia, però hi ha casos on, no sé si recordeu una roda de premsa de Cristiano Ronaldo en el Madrid en el seu moment, on li van preguntar que si hi havia una mena de confrontació amb Gareth Bale, i ell deia, no hace falta ser amigos, no hace falta ser amigos, fora del camp per rendir dins del camp. Quan dius això ja no, i allà va deixar clar que la relació no era bona, tot i que cal dir que la BBC va funcionar molt bé, van guanyar 3 Champions seguides, per tant, igual no és tan important. Jo estic amb vosaltres, que sí que suma moltíssim, i si tots van a una, serà molt millor. I de fet, el Barça, com bé ha dit l'Edu, té una camada de jugadors que tenen la sort d'haver jugat molts anys junts, que es coneixen des de ben petits, i que al final jo crec que aquesta dinàmica positiva també ho porta als resultats. O sigui, jo anava a dir que sí, veritat que estic d'acord amb tot el que hem dit, però per l'altra banda penso que si hi ha 22 jugadors en una plantilla i deuen ser més, són 25, estic segur que no te pots portar tan bé amb tots 25. Impossible. O sigui, no és ben bé el que diu Cristiano, però sí que és veritat que jo estic segur que Pedri quan queda, o l'any passat quan anaven a veure Íñigo, anaven Olmo, Ferran, Pedri, Íñigo i no sé qui més, eren com el grupet d'amics. Però això és com a la vida quotidiana, tu tens una feina i és molt difícil portar-t'hi bé amb tothom. Per això dic, responc el que tu dius, volem dir que jo crec que sí que està bé portar-se tots bé, però no crec que tots hagin de ser els millors amics, vull dir que segur que hi ha grupets, igual que hi ha el grupet de Frenkie, Ter Stegen i no sé qui, no sé quantos, sí. Els d'aquí i els d'allà, però això, o sigui, trobo que és important que hi hagi bon rotllo, per l'hora estic segur que hi ha grupets i que hi ha gent que s'hi porta més i s'hi porta menys, i també anava a dir que suposo que dintre de tot això també entra una mica l'estaf tècnic i tot el tema de la resta de gent que treballa pel club, que trobo que és important, però que o sigui, fins a un punt que hi hagi un nivell també de respecte cap a l'entrenador. Jo crec que és una mica el que passava, que al final ets Messi, ets Suárez, ho has guanyat tot, passa que no hi ha aquest respecte cap al teu entrenador. Que hauria de ser-hi, que hi hauria, exacte, és el que anava a dir, que jo crec que hi ha de ser-hi, però just en aquell moment no hi era, de mateixa manera que penso que és el que potser passava una mica al principi amb Xavi, Piqué, Jordi Alba, que va anar bé, però clar, al final han sigut els seus companys també, és una mica cada pes t'entrenin, bueno, no sé, també és una mica raro. Sí, no es va pas trobar un paper fàcil, clar, és això, clar, tio. Són gent que... Excompanys, pesos pesants de l'equip des de fa molts anys. I a part, va tenir el paper d'haver de seure Jordi Alba amb la sortida de Valde. Per això dic que jo crec que és un paper l'entrenador que t'has de tenir bon rotllo, has de ser una figura paterna, pots perdre una amistat, vull dir, és difícil. Però no has de ser tan amic, potser, tal, però clar, justament en aquest cas era molt complicat. No, clar, és que amb Quique Setién, perdona, Edu, es parlava de que hi havia massa admiració de l'entrenador cap als jugadors i això els jugadors s'ho van... Bé, és que al final va perdre credibilitat. Qui entrena Messi, en plan... Què li dius tu? A veure, un tio que va dir ayer estaba pasturando las vacas y hoy estoy aquí entrenando a Messi, no sé quin respecte li pots tenir. Sí, és un mal exemple. No, però sí que és veritat això que diu en Sergi i estic d'acord, i potser a veure si estem d'acord amb això, que no és tan important que hi hagi molt bon rotllo com que no hi hagi mal rotllo. Això segur. Perquè, jo què sé, per exemple, tot el tema Ter Stegen amb Joan Garcia i així es feia patir, perquè això pot generar... Però hi ha bon rotllo, es veu, sembla. Sí. Ahir hi havia imatges de... Com a mínim no hi ha mal rotllo. Vull dir, ahir van sortir imatges, exacte, de Ter Stegen sobre d'en Iñaki, després surt en Tec i els abraça els dos per darrere,
Vull dir, sembla que hi ha un bastant bon Ahir rotllo. em va sortir que és Nagelsmann, l'entrenador de... Nagelsmann. Nagelsmann. Compte que ens tanquen el programa. Tanquen tot, I no ho he dit en tot, això, Nigel. WhatsApp, bro. Gatza, què? Total, que va trucar a Ter Stegen i li va dir que si no jugava de gener a juny no jugaria al Mundial. Ja veurem què passa. És que el tema Ter Stegen ja ho vam dir, però ja veurem, A veure com acaba. Potser aquest Nadal hi ha una... Jo ho veig, això, mercat d'hivern. Clar, hi havia rumors de marxar cedit per tenir minuts per Mundial. És que és un any de Mundial on tothom vol jugar. Creieu que ens pagarien alguna cosa per ser el Barça... No, amb què ens estalviem la fitxa? Ja, Sí, la la fitxa. veritat és que si marxa gratis per donar-nos el que li devem, estic més que Hòstia, content, li fem una porta del Camp Nou. De fet, una porta sí que l'hauríem de fer. Sí, no, tio. I ara que parles de porta, hi havia la porta màgica i hi havia la màquina del temps, Edu. Tens alguna preparat o què? Ja m'ha dit Doraemon, ja, hòstia. No, això t'ho has pres tu. Tenim música sense drets de... Ostres, que bé. Què passa? A fer la feina, em posa. La màquina del temps. Com es Gent. nota qui és el professional de l'elàstica? Hem de dir, comencem tard sempre. A vegades no se sent, però quan fa bé la feina se li ha de dir. Gràcies. Molt bé, Sergi. Sergi. Enhorabona. Bona feina. Va, doncs avui també parlaré de gent que té la mà molt llarga i és que després de sentir tot això del tema de... Bueno, ja... Ho he lligat malament. Com està, Estàvem parlant de Perdó, ara... Avui no, perquè Algo llarg tens, m'he equivocat. Tornaré a començar. Com no sigui l'escampa. Avui parlarem de gent molt habilidosa amb les mans com en Sergi. Opa! Així és millor? A veure si pots fatal. Torno a A provar. veure, Va, tornem fins que Vale, surti. Enric, torna a ficar el a veure, tothom... He començat parlant del tema de Nicky Nicole, no? Sí. S'ha parlat molt i s'ha dit que possiblement que és possible que la Min hagués tingut un petit... una petita trobada a Milà amb un altre influencer i ella també, bueno, en fi. Per tant, he pensat, doncs tu, avui la màquina del temps podríem fer infidelitats al món del futbol, perquè he pensat que a aquest programa li faltava salseo. Des de quan Javi Hoyos és Edu aquí? Exacte, sígueme para más salseo. Vinga, som-hi, va. Va, no us sorprendrà, són casos molt coneguts però que val la pena recuperar i que estan bé. Si no et passa a tu, fa riure. Vinga. Començarem parlant del triangle de Rosario. Sabeu què és això o no? Mira, siguent argentí... Va. T'ho juro que no ho he mirat, però sé Vale. que serà el de Wanda Nara i Maxi López. Sí, segur. senyor. Hòstia, Mauro aquest és Icardi, espectacular, Wanda Nara i Maxi López. Aquesta història ja sabeu que és un culebrot llarg i surrealista que va començar a Itàlia a principis del 2010. Veureu que el 2010 és un any amb molta infidelitat, Ara ho veureu. Un mundial de Sud-àfrica contra el Waka Waka, Sí. Exacte. Maxi López jugava a la Sampdoria i era doncs amic d'un xaval jove que va arribar també argentí, que es deia Mauro Icardi, no? Que en aquell coneixem moment els no dos. era tan conegut com ara. Tenia com un germà petit, fins i tot l'havia portat a sopar a casa seu, a sopar i a jugar a sopar amb la seva dona Wanda Nara i els fills de Maxi López i Wanda Nara. Però el guió va girar de cop quan Wanda i Icardi doncs, van començar una relació en secret i quan la història va sortir a la llum doncs, va ser doncs, una bomba mediàtica. Maxi López va demanar el divorci, els amics es van dividir i la premsa argentina doncs, va xocapar i va batejar el cas com el Wandagate. Déu-n'hi-do. Aquesta la Wanda és com la Nicky Nicole, però Sí. el doble de... Extrem, no? sí. I a més, a dia d'avui encara es parla d'aquesta dona, Calma, no comencem a posar adjectius. Ve per Maxi, L'escena més... Sí, de la que te liberaste. Però bueno, tenen fills, per tant, Ja, no l'ha esquivat tant. L'escena més mítica va arribar el 2014 en un partit entre la Sampdoria i l'Inter, on Maxi es va negar a donar-li la mà a Icardi abans del començament del partit i la imatge doncs, va donar la volta al món. Finalment, Wanda es va casar amb Icardi, va tenir 2 filles amb ell, perdó, Compte. i per acabar d'adobar es va convertir en la seva representant.
O sigui, Wanda era representant d'Icardi. Bueno, amb els anys ja sabeu que hi ha hagut més infidelitats... Ha sigut... En fi. El segon cas, un altre que també va ser sonat a l'any 2010 també, estem parlant de John Terry i la dona de Wayne Bridge. Vosaltres no us en recordeu? Anant bé, el 2010 havia nascut, sí, no? Vale. Company d'equip. Sí, i de selecció. Bé, aquesta és una de les històries més famoses del futbol anglès. L'any 2010 es va descobrir que John Terry, capità del Chelsea i de la selecció anglesa també, havia tingut una aventura amb Vanessa Perroncel, exparella i mare del fill del seu company d'equip, Wayne Bridge. Vale? Terry i Bridge havien estat molt amics, eren íntims, companys de vestidor tant de club com de selecció, com dèiem. I quan es va fer públic, doncs bé, la premsa britànica, podeu imaginar, van fer de tot. El cas va tenir conseqüències greus, Bridge va renunciar a jugar amb la selecció anglesa per no compartir vestuari amb ell, i fins i tot la Federació Anglesa va decidir retirar-li la capitania a John Terry per preservar l'honor del vestuari. La imatge icònica d'aquell drama va arribar mesos més tard, quan el City de Bridge va jugar contra el Chelsea, i de nou, tal com va passar amb Icardi, doncs, en la salutació inicial, doncs, Bridge es va negar a donar-li la mà a Terry. Ja està, tinc 2 casos més, i la veritat que l'últim està bastant bé. Ara és David Beckham, us en recordeu? Sí. Va jugar al Real Madrid, arriba l'any 2004, era el futbolista més mediàtic del planeta, amb una dona ex-Spice Girl o Spice Girl, i en aquell moment, mentre al començament d'estar, Victoria Beckham vivia a Londres i ell vivia a Madrid, vale? Aquestes coses que fan els famosos, i va aparèixer una tal Rebecca Loos, L-O-O-S, Luz, no sé, Rebecca Luz, jo crec que deien, no? Un assistent personal que treballava pel Madrid en aquell moment i que era i per Beckham, vale? El tabloide britànic News of the World va publicar que Luz i Beckham havien mantingut una aventura. Les suposades proves, missatges i detalls íntims que van omplir setmanes senceres la premsa rosa. Beckham ho va negar totalment. Victoria va convertir-se en un símbol de resistència mediàtica i diguéssim que va creure al seu marit dient-li que no era cert, i a més doncs, va reforçar la seva imatge, això que fan els famosos com la Victoria Beckham, que saben treure més pasta de cada... Què passa? Està passant alguna cosa, però no sé. Jo m'estic rient perquè ells estan rient. És font de nota. No, va fa gràcia l'anècdota de Beckham. No, crec que no. No t'atreveixes a dir el que vas ensenyar? Em va fer gràcia, dic David Bacon. He dit David Bacon? Va caure a tirar al monte. Sí, David Bacon, avui... Ha arribat tard. Perdona, Estava empanat pensant en una cosa que volia dir i després... Ja està, perdó. Va, nois, sisplau, un poco de por favor. I l'últim cas és Ryan Giggs, llegenda del Manchester United, no? I per mi és un dels més foscos i sorprenents casos d'infidelitats entre el futbol, i és que el 2011 es va descobrir que Giggs havia mantingut una relació durant 8 anys amb Natasha Giggs, la dona del seu germà Rodri. Sí. Això és real? Sí. Durant 8 anys, en secret. Quan el cas es va conèixer, doncs va ser un terratrèmol i la premsa va explotar en portades, programes especials, i fins i tot la mateixa Natasha va anar a entrevistes i va dir que havia sigut el major error de la seva vida. Però clar, 8 anys zombant-te el germà del teu home. Crec que va tenir temps de recapacitar. De fet, em fa gràcia perquè Ryan Giggs és el màxim assistent de la història de la Premier dins del camp, però fora del camp és qui les enxufa, no? Pel que veig. Rodri Giggs va trencar completament la relació amb el seu germà, com era d'esperar. Des d'aleshores no es parlen, i Ryan, que havia estat exemple això de fidelitat a l'United, doncs va veure com la seva imatge pública s'enfonsava. I per acabar-ho d'adobar, anys més tard, Giggs també va ser jutjat per agressions a la seva parella. Per tant, bueno, sembla que Giggs va ser un bon futbolista, però fora del camp deixa bastant que... La de casos que deu haver així no se sap. De fet, cada vegada veig millor a Lamine Yamal. Sí, no, és que no ens podem queixar gens. Sí, no, jo volia afegir el cas de Courtois amb el seu company de selecció, Kevin De Bruyne. Ah, clar. Aquest és molt fort, eh? Hòstia, Que al final és res, que a Courtois li va treure la... No sé si era dona... Ja, no sé si era dona o parella, nòvia, però a dia d'avui és la dona de Courtois. Exacte, i res, que hi ha la imatge de la semifinal aquella de Champions League, que el City guanya
al Madrid, m'està costant, i que posteriorment el City guanya la Champions, doncs que li marca un penal a la cara de Bruyne a Courtois i bueno, se celebra una mica o el mira una mica, bueno, hi ha una mica de... Jo realment havia pensat en fer allò, parelles que es trencaven dins del món de futbol, i Sara Carbonero i Iker Casillas, Shakira i Piqué, però clar, és veritat que no tenen repercussió repercussió directa, diguéssim, en el joc, no? En canvi les infidelitats sí que et venen ganes de partir la cara al desgraciat que s'ha tirat. Sí, no, si ja estàs compartint vestuari, Déu-n'hi-do. Clar. La situació és dura, I si estàs compartint família, com en Geeks ja... Però jo, és que m'acosta de creure, la veritat. Sí. De fet, també hi ha el rumor, es diu, de que la dona de Leo Messi... Un moment, no ens fem responsables de qualsevol paraula que diguin. No volem denúncies. No, només anava a dir que se diu, hi ha imatges de que la dona de Lionel Messi, que no em surt el nom, l'Antonella, tenia un nòvio abans d'estar amb Messi, i que quan en Messi, evidentment, la va convidar a venir a Barcelona, doncs ella va dir que sí. Però estem parlant de que tenien 13 anys, no? Bueno, tenien 13 anys, però... En Pozo estava allà, Sí. Ho va veure... Sí, Pozo no havia nascut. No, clar que no. Mitjanyet. Tip. Doncs bé, ja tenim el 7è episodi de l'Elàstica aquesta temporada. Bé, la Champions no hem comentat gaire perquè el Barça ho té mitjanament fàcil. Esperem. Però en principi la lupa està tant en el partit del Bayern-PSG com el del Madrid-Liverpool, on esperem que puguem veure coses, perquè passi el que passi, PSG i Bayern, algun dels dos es deixa punts i el Barça haurà de pujar escales. Doncs esperem que sigui així. Moltes gràcies per veure'ns i ens veiem la setmana que ve. Adeu! Adeu!